Per mi els punts forts de la residència aquí de família a Barcelona són, primer de tot, l'ambient entre els residents i l'ambient en general, la manera d'entendre la medicina d'una manera holística i la sensació de que tots estem en el mateix lloc, no? En el mateix lloc mental de com entenem les coses i com s'han de fer una mica les coses i tractar els pacients i en general fer medicina. Un altre punt fort seria la capacitat de tenir un contacte continu amb el meu equip d'atenció primària, perquè sobretot els dos primers anys estàs molt a l'hospital, però com a mínim aquesta unitat docent no perds mai el contacte.